queda't a casa. Quan abans et quedis a casa, abans en podrem sortir. Jo me quedo en casa. D'aquesta en sortim. Queda't en casa. Jo em quedo a casa. Jo me quedo en casa. Ajuda'ns a ajudar. Jo em quedo a casa. Queda't-hi tu també. Jo em quedo a casa. Jo me quedo en casa. Jo em quedo a casa. Hi ha gent que no pot quedar-se a casa, que ha de sortir cada dia per fer front a aquest virus, per cuidar-nos, per cuidar de la nostra salut. Per ells, per elles, per tu, per tota la nostra comunitat, queda't a casa. D'aquesta em sortirem. No nos queda más que quedarnos en casa, entrenar en casa y compartir en familia en casa. Sí, saldremos de esta. Queda't a casa i, si pots, col·labora econòmicament amb Resposta Coronavirus per ajudar els que estan a primera línia de l'epidèmia. Molts ja ho hem fet. Jo em quedo a casa. Jo me quedo en casa. Jo em quedo a casa.